Hola i benvinguts a un altre vídeo de Llibres de l'Illa de Gont. Jo soc Roser i així parlem de literatura de fantasia i ciència-ficció. El vídeo d'avui, en certa manera, és com una continuació d'un vídeo que ja vaig fer, i és que no sé si l'hem passat o fa 2 anys ara mateix, ja fa bastant de temps. Vaig veure un vídeo sobre els meus còmics de Marvel preferits, o còmics de Marvel que m'he llegit i que us volia ensenyar, i la veritat és que tant els còmics com també la novel·la gràfica són també uns, no sé, gèneres o suports, o no sé quina paraula donar-los, però que a mi m'agrada llegir, no només Marvel, que és el que més m'agrada, sinó també d'altres. I entonces vaig decidir que fora com una secció recurrent dins del canal, en la qual em tornaré i explicar-vos els còmics que m'estan llegint i si m'han agradat, si no, o comentar-vos un poc d'estos còmics. I per a aquesta secció l'he anomenat Còmics de l'Illa de Gont. No estic molt inspirada estos dies, potser li canviem el títol, però ara és com se diu, aquesta secció. I com dic, anem revisitant tot al llarg de l'any, segons vaig llegint de més. Sobretot, vull dir, els còmics dels quals jo parlaré en aquestes seccions no són nous, potser són clàssics, potser els coneguts fa tot el món se'ls ha llegit ja, com potser sí que són nous, com potser són menys coneguts. Serà un poc avorrit de tot, com dic, serà el que jo m'he llegit, perquè el que a mi m'agrada i el que a mi m'ha llegir-me en aquest sentit. I de fet, per al vídeo d'avui, volia haver llegit molts més còmics dels que us parlaré avui, però després comentarem un poc les vicissituds que m'he trobat per llegir alguns d'aquests còmics. Un dels principals problemes que jo tinc per llegir còmic és que me'n vull comprar moltíssims, però ocupen molt d'espai i no són especialment barats. O sigui, no sé què compres la versió de grapa, que has de comprar-los molt seguit perquè si no els perds i no els llegis més. Les versions, diguem, més integrals són més cares. Entonces, moltes vegades si tinc que escollir entre comprar-me un còmic o una novel·la més a l'ús, soc tirar per la novel·la. Esta vegada he tirat molt també pels llibres o còmics que hi ha a la biblioteca, però primer començarem amb els còmics que sí que tinc comprats, que tinc així a casa, i que em faré parlar-vos d'ells. El primer no podria ser menys que Capitán América, la leyenda vive de nuevo. Com ja vos vaig dir a l'altre vídeo, Capitán América és el meu vengador preferit, és el meu personatge o el superheroi preferit que tinc de Marvel, tant de les pel·lícules com més endavant dels còmics, tot i que els únics còmics que he vist realment de Capitán América són els més actuals, que són tots aquells que ha escrit Ed Brubaker, que és qui va recuperar a Bucky com a soldat d'hivern. Parlant d'això, vaig a fer un incís. I és que a mi així me sentireu dir els noms en català. Existeix la traducció al català de Marvel? Doncs no. Mira, no s'ha traduït mai Marvel al català, ni de còmics, ni de pel·lícules, ni de sèries. Almenys fins on jo tinc entès. I ja, en l'últim vídeo, jo vaig demanar, per favor, Marvel en català, perquè a mi personalment m'agradaria molt gaudir de Marvel en català, perquè és un format d'entreteniment tant de pel·lícules com de sèries com de còmics que a mi m'agrada molt i crec que tinc el dret de gaudir-lo en la meva llengua i vaig dir que farem un hashtag que fora Marvel en català ja o una cosa per l'estil, jo buscaré en Twitter què és el que vaig dir i no me volia adreçar, que per exemple va rebre un comentari que a mi m'ha afectat menys 1000 però bueno, volia adreçar-ho, que era que per a què lluitar per una cosa que és pràcticament impossible, millor sigui lluites campanyes més grans que realment poden arribar a algun lloc i afavorir el català. Pues sincerament jo estic molt en contra d'això, és a dir, jo vaig donar suport a totes i cadascuna de les lluites que es faig per a tenir entreteniment en català, perquè jo crec que tenim dret a gaudir de tot l'entreteniment en català, o almenys tenir l'opció, que tu després vols veure en castellà, doncs perfecte, que vols veure en original, doncs perfecte, però jo vull tenir l'opció, i igual que jo estic ara a bandera de dir que jo vull Marvel en català ja, doncs potser no portaré endavant lluites com ara Star Wars en català, perquè encara que m'agrada, no tal. Ara, jo donaré suport a aquelles campanyes, a aquelles lluites i a aquelles reivindicacions que es faran. I jo, de fet, a les meves xarxes socials seguisc molts comptes de plataformes o de continguts que a mi personalment no m'interessen, però que estan donant un contingut en català. I vos vaig donar-li suport, però molt com dic que jo personalment potser no vaig a consumir aquest contingut, però hi ha gent que sí. I si no donem tots entre nosaltres suport, perquè no oblidem que som un públic realment xicotet en comparació a altres públics mundials, si no ens donem suport entre nosaltres a tot, no arribarem a cap lloc. Així que, sí, segurament és pràcticament impossible que Marvel algun dia estigui en català. Pues sí, ara, jo vaig a seguir demanant Marvel en català ja, i al mateix temps seguiré donant suport a totes aquelles causes que me demanen o que estan demanant un contingut, siga el que siga en català, perquè com dic, crec que tenim tot el dret a gaudir de tot l'entreteniment en català. Tenim dret a tenir l'opció de gaudir en la nostra llengua de tot l'entreteniment. Videojocs, podcasts, streamers, jocs
ja dic jocs, còmics, sèries, pel·lícules, anime, manga, tot. Tenim dret. I bueno, doncs, fins així l'incís i ja està. Espero que no parega molt agressiu. Tornem a parlar de Capitán Amèrica, que a mi m'agrada molt més parlar de Capitán Amèrica, la veritat. Doncs com comentava, este còmic, a mi em fa molta il·lusió este còmic, la veritat que la llegenda viu de nou. On se situa? Bueno, és un poc spoiler si no us he dit cap dels còmics anteriors, però se situa després del còmic de la mort del Capità Amèrica, que és el que ve després de Civil War. A la introducció no em va quedar clar si potser n'hi ha alguns còmics entremig entre aquell de la mort del Capità Amèrica i la llegenda renaix, però sincerament segueix tot bastant bé, es queda on es va quedar l'altre. A mi personalment m'encanta perquè ens explica realment què li ha passat a Capità Amèrica, què li ha passat a Steve Rogers, de fet, més que no a Capità Amèrica, perquè Capità Amèrica en aquell moment n'hi ha un altre que és Bucky. Com m'agrada que Bucky siga Capitán Amèrica. Bueno, igual. I això s'explica realment què ha passat, qui està darrere de tot allò, i realment és molt guai, perquè no ens parla únicament de Steve Rogers, sinó que anem com surcant altres històries, especialment la de Bucky. Té moments super, no diré tendres, però com molt quotidians. M'encanta, li fa una festa aniversari i tal, i és com, és el Bucky que, per exemple, a mi m'agradaria veure finalment a la sèrie, un Bucky feliç, tot i que no té Steve, és un Bucky feliç amb els amics que té en l'actualitat i li tinc molt de carinyo a Bucky, què vull que us diga? Entonces això és una cosa que a mi m'agrada molt d'este còmic, però com dic, també està molt guai perquè ens explica realment què li ha passat a Steve Rogers, qui és darrere del seu assassinat realment, que ja se'ns diu més o menys al Civil War, però realment no sabem per què van fer el que van fer, si ens expliquen per què ho van fer, qui ho ha fet, i és molt guai perquè també recuperen com un poc la història antiga, clàssica de Capità Amèrica, explicant-nos un poc més d'ell. Per tant, és un llibre gros, és grossot, però està molt guai. Una cosa també volia comentar, he estat buscant-ho i en cap lloc he trobat qui és el traductor o quina atenció ho he traduït, i sincerament, Panini Comics, Marvel, què us costava ficar qui és el traductor? Que vale, que ho entenc que és una recopilació i que n'hi haurà 50.000 traductors, però escolta, Credit the Artist, no? Digo jo, anem a començar a ficar els traductors dels còmics perquè no crec que siga tan fàcil traduir còmic, vale? Però bueno, un dels còmics que m'he llegit, així el teniu. Un dels còmics que m'està llegint també i que serà també estic jo així a casa és Cavaller Lluna. No sé si ho vaig arribar a explicar en l'altre vídeo, no diria que no perquè no se va ser encara. Però bueno, això que passa molt menys, en total, que jo vaig veure la sèrie de Cavaller Lluna i a mi se'm va convertir en la meva sèrie preferida de Marvel, de les noves, i això és molt fort vinguent de mi, que no siga la de Falcon the Winter Soldier, però és que m'ha parecer una passada. Oscar Isaac està fantàstic, meravellós. Ethan Hawke, m'encanta. És que tot és... Aquella sèrie no vull cap pega, m'encanta en molts nivells. Claro, entonces jo que vaig dir, jo necessito saber més d'este personatge, jo necessito saber-ho. Entonces volia primer començar pels clàssics, i és el que va fer Panini amb esta col·lecció, que crec que té 8 llibres en total, que és la recopilació de tots els números on antigament van anar apareixent Cavaller Lluna. Em pareix supergraciós i superdivertit, d'una banda perquè tens introduccions explicant-te com va néixer el personatge i segons va evolucionar explicant-te el per què, no? Per exemple, primer va aparèixer com a un roïl de Werewolf by Night, que també va ser una pel·lícula en Disney Plus i també la recomano moltíssim, està molt guai. Després, com va agradar molt, va passar a formar part d'una novel·la extra, d'unes històries extra que anaven al final de la revista còmic de Hulk, i tot això t'ho expliquen així, o també com quan van decidir canviar l'origen del personatge, quan van decidir canviar la vestimenta, no? O el tipus, qui era o tal. I entonces està guai, no? Perquè si no, realment te pots perdre un poc veient els canvis que van passant. Jo me n'he llegit dos, però la intenció és llegir-me els 8, i de fet tinc molt ganes del tercer, perquè en el segon llibre comencen a explicar ja l'origen de la història més com el de la sèrie, no? Amb Khonshu, Egipte, un déu, etc. Llavors, a partir del tercer és quan un poc te justifiquen, o sigui, t'expliquen, com dir-ho, a veure, no és simplement que t'expliquen una nova origen de la història i llavors el primer ja no compta per a res, no, sinó que continuen com si els dos foren real, però, no sé, ho fan un poc raro, però no simplement anem a recomençar la història sense més, sinó que no tot és real, però pot ser el que he dit abans de mentires, alguna cosa així estranya. Entonces vull veure realment en el tercer volum que ens expliquen i com justifiquen que la primera història, o sigui, que la forma com es va crear el primer Cavaller Lluna i com va rebre els vestits és diferent a la de després. Tenia menys màgia, la veritat. No sé, bastant guai, bastant interessant. M'encanten els dibuixets, són supergraciosos, la veritat, els dibuixets. Les il·lustracions estan superbé. Les històries no són hasta allà, vull dir, són històries molt senzilles, són roïns molt senzillets, jo que sé, pues, un que es vol fer ric, uno que vol robar una estatueta, uno que vol... No és realment molt hasta allà. Però bueno, no
està malament, estan entretinguts. Tinc també, que encara no m'he llegit, el primer d'esta altra saga, que sí que ja és la més moderna, i tinc ganes de llegir-lo, però quan dic primer vull que acabi segurament esta col·lecció i després començaré amb esta altra. Molt bé, i fins ací els còmics que m'he llegit que tinc jo. La resta, com dic, els vaig treure de la biblioteca i per tant és un dels motius pels quals no m'he llegit tots els còmics que jo vull haver-me llegit. Comencem primer amb els que m'he llegit de Marvel, que de fet és només un, però tinc que molt llegir-me'n més, i és un còmic de Daredevil, que es diu Acabado. També és una recopilació de diversos còmics. En aquest cas està escrit per Frank Miller i les il·lustracions van a càrrec de Klaus Jansson. I van ser uns còmics que es van publicar per primera vegada l'any 99. Bueno, per primera vegada, o almenys la recopilació es va publicar per primera vegada l'any 99. La raó per quan em vaig començar a llegir Daredevil, perquè és un personatge que vaig a confessar a vosaltres, no m'interessava massa, recordava aquella pel·lícula que van fer fa molts anys, també amb la d'Electra, i no em cridava massa, i també vaig veure mai la sèrie, en realitat. Però tinc un amic, hola Mateu, que li agrada molt i m'ho va recomanar, i a més, en aquell vídeo anterior també vaig tenir un comentari, crec que era de Marc, que me deia que si m'agradava el drama que llegia Daredevil de Frank Miller. Total que jo vaig decidir llegir-me estos còmics i vaig a contar-vos una xicota anècdota perquè entengueu el que significa per mi ara Daredevil. Perquè jo, de fet, em va entrar moltes ganes de llegir-lo farà uns mesos, però no podia per diversos motius. I llavors vaig decidir, bueno, pues comencem a veure la sèrie. Total, jo vaig enganxar quan loca la sèrie, o sigui, fans, encara no m'ha acabat l'última temporada perquè és que és una temporada que em fa molt de mal, o sigui, pateix moltíssim, i bàsicament jo després de la primera temporada vaig arribar a la conclusió que Matt Murdock is a precious thing we must protect with our lives. Li vaig agarrar molt de carinyo, molta estima, com em pareix una cosa, un personatge pobre que pateix tant i que vol fer tant de bé i no pot, i em fa patir molt. I és que jo recorde que a mi m'estava agradant molt aquella sèrie, i estava agradant molt Daredevil, estava agradant molt Matt Murdock, tot el que els problemes morals i ètics que hi presenta, que té... És molt guai, m'agrada molt, i és que recorde estar veient el final de She-Hulk, de Hulka, que bueno, pues, spoiler alert, i recorde com va aparèixer Matt en Hulka, en la sèrie, em va agradar tant, o sigui, em vaig emocionar tant, però és que el moment que més em vaig emocionar va ser quan al final de Hulka el veus feliç, amb ella, en una situació quotidiana, o sigui, la il·lusió que em va fer, l'única vegada que jo m'he il·lusionat tant perquè un personatge fictici fos tan feliç és en Capitán Amèrica. O sigui, que jo m'emocioné tant per Matt Murdock com per Steve Rogers, això és que a mi Daredevil m'agrada molt. Jo aquell dia vaig dir, vale, Roser, no pot ser que sigui així emocionadíssima, que entre la llàgrima perquè Matt Murdock sigui tan feliç, què està passant? Total, que evidentment jo vaig anar així i vaig voler llegir-me, com dic, més còmics de Daredevil, sobretot els de Frank Miller, perquè, com dic, me'ls havien recomanat. Dos d'ells sembla que els en la biblioteca, però no estan a la biblioteca del meu barri, i ja sé que es podia mandar, però em volia anar directament a la biblioteca aquella i al final no m'ha donat la vida per anar allà, però bueno, estic pendents per anar a llegir-los. El que sí que m'he llegit, com dic, és el de Acabado. Què dir d'aquest còmic? Em va agradar molt perquè de fet passen moltes coses que passen a la sèrie, diria que sobretot la segona temporada, entre primera i segona temporada, i part de Defenders. De Defenders, una sèrie que m'ha donat coses molt bones i coses molt roïnes. Coses molt bones, m'ha donat escenes amb Matt Murdock i Jessica Jones junts, m'encanten. Escenes molt roïnes, Trish i Karen en una escena que volia tallar-me les venes, que poc m'agraden aquests personatges, em pareixen terribles. Però bueno, entonces què passa? Que claro, vaig ser capaç de seguir bastant bé tota la història, i això pues, sempre fa gràcia, no? Quan ven sobretot de les sèries veure aquelles històries d'allà, perquè amb els còmics ja sabem que el que passa al còmic no passa a les pel·lícules o a les sèries, té molt de sentit, és obvi, vull dir, els còmics tenen mil coses i potser això en la sèrie no poden unir bé. Per tant, això m'ha fet bastant d'il·lusió, a més perquè de sobte em pareixia Viuda Negra, que no m'esperava, i pues, això em va agradar bastant. També em va agradar que coneixes més el personatge, coneixes parts del personatge que potser d'altra forma no coneixeries i, pues, com dic, no? Pues, bàsicament això, saber més d'ella, que a la sèrie, pues, evidentment, com dic, limitacions de temps i de més, no dona per a conèixer. Coses que, per exemple, no m'han agradat tant, pues que, clar, potser si llegis tot seguit, té sentit, però llegir només esta part, n'hi havia trossos de la trama que realment és que no aportaven res. Vull dir, n'hi havia un roïn, que em fa risa. M'hi has dit el zancudo, no sé contra això, no sabia traduir la mateixa, però és que era un roïn ridícul i que us promet que l'aparició que fa no serveix per a res, no té cap sentit, no aporta absolutament res a la trama. Almenys, com dic, en este recopilatori, pot ser, com dic, si vas més amunt endarrere ja tinguera més lloc explicant-te, però així una solta allà, dius... Però bueno, un còmic entretingut, evidentment, i el que tinc moltes ganes quan un dia és de veure o llegir-me tots els altres dos còmics que tenia pendents, que si no m'equivoque era Born Again, és a dir, Renascut,
i L'home sense por, són els dos que tinc també de Frank Miller pendents que vull llegir-me de Daredevil. I ara llegint del món de Marvel, i ara els còmics que us parlaré són dos que per res del món són nous, són classiquíssims, són dos còmics que tenia molt pendents de fa molt de temps i que potser vosaltres també, per això dic, jo vinc a parlar-vos d'ells, si els he llegit ja, doncs fantàstic i meravellós, si no, i esteu com jo, durant molt de temps pensant, ai, doncs m'hauré de llegir i tal, doncs potser vos convenç com no. I el primer d'ells és V de Vendetta, conegut en castellà com V de Vendetta o en anglès V for Vendetta. Suposo que molts, igual que jo, el conegueu per la pel·lícula, amb el mateix nom. Jo aquella pel·lícula fa molts anys que la vaig veure, em va impressionar, em va agradar moltíssim, però sí que de veres que tot el món que jo coneixia que s'havia llegit el còmic deia que el còmic era infinitament millor. Bueno, doncs jo m'he llegit aquest any el còmic, mira, jo he tardat la vida. Es tracta d'una història de 10 volums escrita per Alan Moore i amb les il·lustracions de David Lloyd. És de publicar originalment entre el 1980 i l'any 2000 i està editada per Vertigo Comics. No tinc el còmic i no vaig veure en el seu moment, així que no sé realment si apareix o no els seductors, però he de confessar que la traducció en si era un poc... Ho he de confessar, no em va acabar de començar la traducció, així que potser millor no dir qui són els traductors. I a més, n'hi havia una quantitat de notes del traductor terribles. I al vídeo anterior us ho vaig dir, a mi les notes del traductor són inútils, les odie. I és el que em passava a mi en este còmic. N'hi havia notes del traductor totalment inútils que no venien a compte, és que no sabien per res, te tren de la història per no res, i em fa fer moltíssima ràbia, però moltíssima ràbia que hi ha del traductor. Per a qui no conega la història, bueno, V de Vendetta, no estic segura d'això perquè no ho investiga massa, però jo sempre he pensat que està molt inspirada en 1984, de fet tinguem el Gran Terme, per exemple, és una distopia que passa també al Regne Unit. Bàsicament estem en un govern totalitari, on se'ns diu que hi ha una guerra amb saber tu qui per allà fora, i llavors hi ha un control molt estricte, molta policia secreta, etc. I apareix un dia, la nit del 5 de novembre, un senyor amb una màscara que es fa dir V baixa, que ve de que V baixa és com el 5 i és per el 5 de novembre. Bueno, faig un incís perquè és que no tinc molt clar per què vaig dir que es diu de V baixa per 5 de novembre, perquè no és el cas ni molt menys. O sigui, per a ell el 5 de novembre és important, com explicaré després, però el seu nom de V baixa no ve del 5 de novembre, ve d'una altra cosa completament diferent que no diré perquè és un spoiler de la història, però és que de vestiment del vídeo pensé, per què vas dir això si és mentira? Total, que el vídeo sol tinc que acabar de dir V baixa, o sigui, ell no es diu V per el 5 de novembre, tot i que el 5 de novembre té un paper important en la història, com ara explicaré. Gràcies. Sí, que és per això que diu en anglès Remember the 5th of November, perquè el 5 de novembre se celebra la nit de Guy Fawkes Night. Guy Fawkes va ser un senyor que va intentar en Anglaterra posar-li foc, explotar el Parlament britànic. Si algú interessa, hi ha una sèrie, passa que no recordo mateix en quina plataforma era, si era HBO o si era Disney Plus, o on era, que es diu, crec que era HBO, que es diu Gunpowder, que justament explica tot este complot, però no ho deixa allà. Llavors ell utilitza com este personatge per a fer la seva pròpia revolució contra este poder totalitari. Llavors coneix a una xica que li diuen Ivy, a qui li explica la seva visió del món, una visió molt anarquista. A més, és que té unes vinyetes superinteressants on està explicant l'anarquisme, ella li diu això és caos, i és molt guai la forma com ell defineix l'anarquisme, és superinteressant. Jo aquesta història, la veritat és que no recordaria molt la pel·lícula, la recorde, però tampoc tan allà, sí que és bastant diferent de la pel·lícula. A mi el que m'agrada molt de l'Amor i que he vist que també fa en altres llocs és que utilitza molt, diguem, la força, utilitza molt tot allò que li aporta el que siga una novel·la gràfica, que siga un còmic. A nivell visual, no és simplement vinyeta i amb vinyetes diferents tamans, no, sinó que realment treballa molt la forma, canvia molt, ara has de girar el còmic, ara ho has de llegir de forma diferent, juga molt amb allò i a mi això m'agrada molt, la veritat és que ho fa molt més interessant la lectura, crec que t'aporta molt més perquè no són simplement canvis que fa perquè quedi més bonico, sinó que són canvis que estan relacionats amb el que s'està explicant en aquell moment de la història i per tant li aporta més profunditat, no? I te fa que aquest fragment ho llisquis d'una forma diferent. Per tant, quan dic, aprofita molt tot allò que li ofereix justament un suport com és el còmic. La història és magnífica també, m'encanta, em va agradar moltíssim, per tant, si vosaltres heu vist la pel·lícula i esteu pensant si llegir-vos el còmic, de veres, llegiu-ho perquè no se'n penedireu, per molt que ja conegueu la història, és una fantasia, és una meravella, per tant, recomanadíssim V baixa de Vendetta de Alan Moore. I l'últim còmic del que volia parlar-vos avui, que de fet encara no l'he acabat perquè és més llarg que un dia sense pa, és
Watchmen, que també és de Alan Moore, però en este cas treballat amb un altre il·lustrador, que és Dave Gibson. En este cas consta de 12 números que es van publicar entre el 86 i el 87. També té una pel·lícula, que de nou jo vaig arribar a este còmic per la pel·lícula. En este cas la pel·lícula va aparèixer una caguera, jo ho sé molt. Tots aquells que vos encanta la pel·lícula de Watchmen, mira, vos m'han disculpes. A mi no em va agradar gens, no l'entenia, no sabia per on agafar-la. Jo tenia com, sobretot, les històries, és com no entenia per què passaven les coses, era com que no tenia res sentit. El Doctor Manhattan va ser el personatge més inútil de tota la pel·lícula, o sigui, inútil en el sentit de que, ostres, se suposa que és supercrack però no fa res, i apareix de repente, i aquests moments de pel·lícula que dius, xico, perquè no ho has fet abans, i em vaig quedar molt despagada. Ara llegint el còmic, com dic, encara no me l'he acabat, perquè és bastant llarg, estic gaudint-lo molt més perquè t'explica molt més tot el passat d'aquests personatges, el que t'ajuda a entendre què estan fent en el present. La sensació que m'he donat en la pel·lícula, ara vista molts anys a posteriori i llegint-me el còmic, és que l'únicament que han fet és explicar-te el present. Però clar, sense explicar-te realment el passat. Llavors, a mi em passava que en aquell moment totes aquelles accions que hi havia els protagonistes jo no les entenia. I el no entendre-les pensava en quin guió més terrible. Clar, ara, coneixent el passat, entenc molt millor què és el que estaven fent aquests personatges, entenc d'on venien i entenc per què prenien aquelles accions i me quadren molt més aquelles accions, sobretot les relacions entre ells, etc. Per tant, estic gaudint molt del còmic, que de nou el que veiem amb Alan Moore és que utilitza, com dic, tot el que li ofereix un suport com és el còmic. Per exemple, no són sempre vinyetes, en aquest cas també narracions completes, que se suposa que és d'un llibre que publica un dels personatges, i això, com dic, aporta molt de dinamisme. I és guai perquè dient que jo no, clar, jo estic més acostumada a llegir els còmics de Marvel, que són més lineals, no? I això, amb aquestes novel·les d'Alan Moore no m'està passant i estic supercontenta, també m'està agradant molt, però bueno, quan l'acaben, la següent entrega de còmics de l'Illa de Gont, ja us en parlaré més. Com a curiositat, Watchmen està traduït al català, que jo no ho sabia, vaig arribar a la meva biblioteca de confiança, el vaig agarrar i vaig dir que això està en català, i està traduït per Daruma Serveis Lingüístics. No recordo qui era el traductor concret, però bueno, o traductora, però van ser esta agència que ho va fer i a mi en aquest cas sí que m'està agradant molt la traducció al català. Però això que en aquest cas Watchmen sí que està en català i em fa molt feliç. Simplement afegir què és allò que no he pogut llegir i per què, doncs mireu, volia llegir-me també Emma de Monstre, que està publicat per Més Llibres, però és que pràcticament no estan a les biblioteques i no he tingut temps tampoc de demanar-ho ni res. Vull llegir-me de Sandman, que no sé a qui li va llegir també en un comentari de YouTube, que sí, més me'l llegiré. Sabeu per què no me l'he llegit? M'ho explicaré perquè no vos l'he llegit. Pràcticament no, n'hi ha un exemplar en la meva biblioteca. Què passava? Que estava reservat. Bueno, jo m'espero perquè suposava que és el dia 9 l'han de retornar, 9 de gener. Estem ja a dia... Quin dia estem avui? Estem a dia 22. La persona que tenia que haver robat el llibre encara no l'ha retornat. Saps què tinc que dir-te, persona que té Salman i no retorna el llibre a temps? Que te mereixes tots els mals que te passen a tu i a tots els que no retorneu els llibres a la biblioteca a temps. Això no es fa. Respecte a la resta de persones. Perquè jo més vaig reservar, perquè ningú se m'ha d'avançar ara, i encara és que no està el llibre. És que no està. Anem a veure. Entonces, bueno, jo que sé, quan esta persona s'il·lumina, si un dia s'il·lumina, retorna el llibre, pues ja agarraré Sandman i me llegiré, perquè tinc moltes ganes de llegir-me Sandman. Un altre còmic que tenia moltes ganes de llegir i que encara no m'he llegit és Soldat d'hivern, que escobreix perquè sí, ja ho sé que us l'he recomanat i sé que és magnífic, però és un còmic que no m'he llegit, però és que Bucky Barnes, Forever in my heart. Així que també el tinc pendent i també vull llegir-ho passegar, però no he pogut, i com deia, estos dos de Daredevil que tenia pendents. Però bueno, d'ací a la pròxima entrega, que pot ser d'ací mig any o d'ací un any, jo que sé quan serà, doncs ja parlarem de tots estos còmics. I bueno, això seria tot en realitat. Ja us he fet tot així la meva parrafada, no sé quant de rato durarà este vídeo, espero que no massa. Espero no deixar-me res de tot el que volia dir-vos. I bueno, jo vull saber, feu-me comentaris, no? Estos còmics, els coneixeu, no? Què us pareixen? Quins còmics me recomaneu sempre? Per favor, recomaneu-nos coses. Creemos ànsia així tots per llegir. Més còmics, més... Bueno, llegir en general, què més dona? Que siguin còmics, que novel·les gràfiques, que siga el que tu vulguis, manga, e-books, llegim, l'important és llegir. Però deixem-nos recomanacions així baix. També vos deixo com sempre xarxes socials, per si voleu seguir-me. Si vos ha agradat el vídeo ja sabeu de donar-li m'agrada i subscriviu-vos al canal i ens veieu a la pròxima. Adéu!